entre aquesta gent que no es cansa mai, que no es rendeix ni defalleix, hi tenim la Marta Rovira. Bon vespre, Tarragona. Bon vespre. Mireu, avui l'Oriol Junqueras, i suposo que aquesta hora ja deu ser l'hora, continua a la presó d'Estremera. En Carles sempre explica els actes que coincidim, que a 7:15 era. A les 7:20. A les 7:20. I els tancaven a la cel·la. Avui l'Oriol Junqueras continua a la presó d'Estremera, un home bo, un home culte, un home estimat, un home que s'estima el país. Avui l'Oriol Junqueras, president d'Esquerra Republicana, un partit amb 86 anys d'història i sense cap cas de corrupció, segueix a la presó. I aquest president d'un partit amb 86 anys d'història sense cap cas de corrupció segueix avui a la presó a instàncies del Partit Popular, que és el partit més corrupte d'Europa. I avui nosaltres ens preguntem, on són aquests corruptes? On són aquests condemnats imputats per la corrupció del PP i del PSOE? Doncs alguns esquiant a Baqueira, d'altres recol·locats a les empreses de l'IBEX 35 i un tal M. Rajoy que es veu que encara no saben qui és. I avui nosaltres ens preguntem quan l'Oriol Junqueras encara és a la presó d'Estremera, avui nosaltres ens preguntem com pot ser que hi hagi els delegats del senyor Rajoy ballant damunt l'escenari en aquesta campanya electoral? Com pot ser que els delegats del senyor Rajoy en aquesta campanya electoral coregin i condecorin a la Porellos quan pels nostres carrers corre impune, amb absoluta impunitat, l'ultradreta feixista, ocasionant tensió i divisió al nostre país on no hi era? Doncs mireu, aquestes eleccions també van d'això. Aquestes eleccions van de que el 21 de desembre fem justícia de veritat, que amb el nostre vot rehabilitem a l'Oriol Junqueras i el fem el clar guanyador d'aquestes eleccions. El 21 de desembre, amb el nostre vot, rehabilitem aquesta presó injusta. Fem-ho. I ja s'ha dit abans, però jo vull tornar a dir, sabeu per què li tenen a la presó a l'Oriol en plena campanya electoral, oi? Sabeu per què li tenen? Li tenen perquè els hi fa por. Li tenen perquè li tenen un respecte absolut. Li tenen perquè els hi fa pànic. I els hi fa por, respecte i pànic, perquè saben que l'Oriol Junqueras és el millor candidat per liderar aquest país en la construcció d'aquesta república proclamada. Saben que l'Oriol Junqueras és aquell candidat que sap sumar, que sap cosir, que sap com és el país, que sap representar aquest país, mireu-ho, des de la seva mateixa diversitat, que és la millor manera de construir aquesta república que ens espera. Saben que l'Oriol Junqueras pot guanyar tot el país i el pot construir de la millor manera. Per això avui l'Oriol està pagant aquesta condemna en plena campanya electoral. Mireu, el tenen a la presó perquè l'estat espanyol és un estat demofòbic, que té fòbia, que té por de la democràcia. I com que té por de la democràcia, aquest estat espanyol, quan exercim la democràcia, altera les normes de joc. Mireu què va fer l'1 d'octubre, quan nosaltres dignament exercíem la democràcia al nostre país. Va alterar les normes del joc utilitzant la força i la violència. I mireu què està fent ara aquest estat espanyol demofòbic.
Què està fent? Manté el millor candidat en aquestes eleccions, empresonat, callat, oprimit, sense que es pugui explicar, sense que avui pugui ser aquí explicant quin projecte té pel futur d'aquest país, perquè saben que l'Oriol és l'esperança, perquè saben que l'Oriol és l'il·lusió, perquè saben que l'Oriol té capacitat de portar aquest país on aquest país es mereix. Per això hi és. I aquest 21 de desembre, va exactament d'això. Va que nosaltres els hi confirmem aquesta por. Va de que nosaltres els hi confirmem aquest pànic. Va de que nosaltres fem guanyador l'Oriol Junqueras i aquesta candidatura per liderar la república, el camí cap a la república i per enterrar la repressió i la foscor al nostre país. Fem-ho, fem-ho possible. Mireu, aquest 21 de desembre, al qual ells tenen molta por, l'han amanit abans també alterant les normes del joc. I han alterat les normes del joc amb una dictadura, la dictadura del 155. Ells estan prenent decisions polítiques sense que ningú els hagi escollit democràticament. Ells estan tancant les delegacions del nostre govern a l'exterior, quan són absolutament legals, i quan aquestes delegacions del govern de Catalunya a l'exterior tenen un retorn clarament positiu per a la nostra economia, tenen un retorn comercial, incrementen les relacions comercials de Catalunya amb el país on hi han aquestes seus del govern a l'exterior. I això no ho han demanat a ningú. Per fer això, ningú els ha votat. Quan nosaltres volem que aquest país guanyi una república, volem que la guanyi per a tothom, absolutament per a tothom. Vinguin d'on vinguin els ciutadans d'aquesta república, parlin el que parlin, pensin el que pensin, però quan ells estan governant, quan ningú no els ha votat, el que fan és anar directament contra els interessos de tots i cadascun dels ciutadans que viuen en aquest país. No només en contra dels independentistes, no. Les delegacions del govern a l'exterior no treballen pels independentistes, treballen pel futur i per la prosperitat econòmica del nostre país. Quan ells governen aquest país, ara, amb aquesta dictadura del 155, tenen bloquejats 400 milions d'euros des de fa setmanes que haurien d'anar destinats a serveis socials bàsics, que haurien d'anar destinats als sectors industrials del nostre país, que haurien d'anar destinats a la recerca, a la innovació. I això és prendre decisions en contra de tots els ciutadans del nostre país. Mentre ells estan governant amb aquest article 155, han afectat greument la nostra seguretat pública, la política pública de seguretat al nostre país, que també liderava el major Trapero al capdavant dels Mossos d'Esquadra, que tan bé li vam reconèixer amb la gestió dels atemptats terroristes. Quan ells prenen aquesta decisió d'aplicar l'article 155 per relegar el major Trapero a fer tasques administratives perquè no continuï omplint la seva fulla de serveis amb una professionalitat excel·lent i reconeguda socialment per tots els ciutadans de Catalunya, quan ells prenen aquesta decisió, l'estan prenent en contra de tots els ciutadans que viuen a Catalunya. I llavors, que no ens donguin lliçons de com es governa el nostre país, de com es decideix el nostre país. Que no ens diguin que els independentistes només hem treballat i només volem governar pels independentistes, perquè és exactament el que fan ells. Prendre decisions polítiques en contra dels interessos dels ciutadans de Catalunya i en funció d'uns interessos que només els donen vots a l'Estat espanyol. I així no es pot pretendre governar aquest país. Així no. Mireu, aquest 21 de desembre va de guanyar. Aquest 21 de desembre va de guanyar per construir república. Va de guanyar per fer una cosa que ja ens diuen que és impossible, inconstitucional, il·legal,
prohibida, criminal i no sé quantes coses més. Però aquest 21 de desembre va de tornar a fer una cosa, una d'aquelles coses, que ells sempre ens diuen que és impossible. I que nosaltres, només nosaltres, i molt especialment la gent d'aquesta candidatura i d'Esquerra Republicana, sabem que ho podem tornar a fer possible. Mireu, avui, com que ja portem uns quants dies de campanya i estem fent el discurs dels possibles i dels impossibles, els periodistes que ens acompanyen amb l'autobús de campanya, doncs avui he fet una cosa, els he acompanyat jo amb ells i he anat a l'autobús de campanya. I m'han regalat una samarreta molt xula, que vull que la veigueu. Que diu els impossibles. Precisament per aquest discurs que anem fent, que ja el deuen tenir, segur que no el treuen avui perquè el deuen tenir ja, se'l deuen saber de memòria. Però el tornarem a repetir avui a Tarragona, perquè avui a Tarragona no l'hem fet. Nosaltres som aquella gent que ens plantegem uns reptes polítics, uns objectius polítics que massa vegades ens diuen que no són possibles. I nosaltres què fem? Pencar fort per fer-los possibles, perquè sabem que persegueixen l'interès general del nostre país, perquè sabem que satisfan les necessitats dels ciutadans del nostre país. Ens ho han dit milions de vegades. Posaré alguns exemples. Quan l'Oriol Junqueras, el nostre vicepresident, el conseller del Departament d'Economia i Finances, quan el van proposar perquè portés Economia i Finances, i quan l'Oriol es va plantejar sanejar les finances de la Generalitat, li van dir això és impossible. I a més l'Oriol Junqueras, que no sabien que era doctor en pensament econòmic, van dir encara ho farà menys. Doncs ho han fet possible. Ho hem fet possible i avui, el 30 de setembre, abans que ells decidissin intervenir amb les porres, el 30 de setembre, les finances de la Generalitat de Catalunya estaven en un equilibri pressupostari, una cosa absolutament inèdita, equilibri pressupostari, amb un superàvit. Havíem reduït el dèficit de forma brutal. Havíem aconseguit pagar els proveïdors a menys de 30 dies, a un promig de 24 dies. Havíem aconseguit endreçar la tresoreria per pagar les farmàcies a 60 dies en lloc de 90 dies com es venia fent des de feia molt temps. I a 30 de setembre també havíem aconseguit pagar els deutes, planificar i pagar els deutes als ajuntaments d'aquest país, que són els pilars fonamentals de les polítiques socials i les polítiques de proximitat dels ciutadans, pagar els ajuntaments d'aquest país a 6 mesos en lloc de 3 anys com s'estava pagant fins a dia d'avui. I ens van dir que era impossible i ho hem fet possible. Quan a l'Oriol Junqueras encara li va passar una altra cosa pel cap, va dir, doncs agafarem l'Agència Tributària Catalana i la convertirem en una agència tributària. Passarem de tenir 300 treballadors a tenir-ne 800. Passarem de tenir moltes més oficines i sobretot passarem a tenir recaptació pròpia de la Generalitat i ja no dependrà dels registradors de la propietat. Van dir, això és impossible. I van haver uns debats al Parlament, perquè tota l'oposició es va posar nerviosa amb mocions i resolucions i això és impossible. I no només ho hem fet possible, no només hem construït des dels fonaments i des de la base una agència tributària que avui compta amb moltes oficines, sinó que a més ens hem estalviat uns 10 milions en aquesta estructura. Per tant, ho hem fet possible i ho hem fet més eficient. I a més, hem aconseguit que a través d'aquest impuls hàgim pogut perseguir el frau fiscal al nostre país i hàgim fet aflorar 400 milions d'euros que en lloc d'estar a mans dels defraudadors d'aquest país estan a les escoles i als hospitals públics, que és allà on han d'estar aquests diners, ben invertits. L'Oriol, i deixeu-m'ho dir, ja que ell no pot ser aquí, ho diem nosaltres. L'Oriol encara va haver de fer un esforç titànic, que és fer un pressupost
I a fe de Déu que va ser titànic l'esforç, perquè el va haver de presentar dues vegades, el va haver de projectar dues vegades, va haver de fer unes negociacions molt intenses, però el va fer el pressupost. I no en va tenir prou en fer un simple pressupost, sinó que va voler fer un pressupost amb una de les inversions socials més històriques del nostre país, que recuperava la inversió social, que enterrava les retallades, això al mateix temps que quadrava la tresoreria. I també ho van fer, i ens va dir, i ens van dir que era impossible. Van fer uns pressupostos que posaven fi a aquestes retallades, que inverteixen en mestres, que inverteixen en personal sanitari, que inverteixen en un dels primers drets socials que també han conquerit. I l'hem conquerit aquesta passada legislatura quan ells només feien de dir-nos «és que només parleu del monotema». Doncs resulta que tant parlar del monotema hem parit la renda garantida de ciutadania, tu. Hem començat la república abans d'hora. El primer dret social conquerit al nostre Parlament. Mireu si dona això de parlar del monotema. I resulta que avui el nostre país té una renda garantida de ciutadania que evita que ningú quedi despenjat de la xarxa, que evita que ningú es trobi desemparat, que el que fa és promoure la igualtat d'oportunitats, que fa que tothom tingui un terra vital des d'on pot buscar el seu futur, construir la seva vida. Això és el que hem fet. I l'Oriol Junqueras va fer possible que aquest nou dret social també cabés, també tingués cabuda en aquests pressupostos. Al Carles Mundó li van dir, quan ell es va proposar tancar la presó Model, que això era impossible, que no la tancaria la presó Model, que abans ho havien intentat tots els consellers, que la... Sí? I què va fer el Carles Mundó? Va tancar la presó Model. I també ens van dir que era impossible, i ho hem fet possible. I a la Dolors Bassa li van dir que no hi havia res a fer, que allò de la inspecció de treball no anava gaire bé i que, en fi, que poques competències i tal. I la Dolors Bassa ha estat la primera consellera d'aquest govern que ha posat una multa milionària, una sanció milionària a una gran empresa que es dedicava a contractar els seus treballadors de forma fraudulenta. I també ho hem fet, hem lluitat contra la precarietat laboral donant exemple. I el Raül Romeva, ui el Raül, quan es va proposar invertir en el pla de fosses comunes, quan ens van proposar entre tots reparar les víctimes del franquisme, aquelles víctimes oblidades d'aquesta suposada transició democràtica que va començar l'any 78. Li van dir que tampoc ho podria fer, i també ho hem fet. I ells ho tenen aturat per la dictadura de l'article 155. I ara ja acabo, va, amb l'últim impossible. Que aquest ens el sabem tots perquè ens ho han dit mil vegades, ens van dir que no votareu, que no tindreu urnes, que no hi teniu res a fer, que aquest país no vota i decideix. I entre tots què vam fer? L'1 d'octubre, i la vam fer en comunió, en conjunció, tots plegats, tots junts, institucions i ciutadans mobilitzats. I ho vam fer possible, i ho vam fer possible. I per això estic convençuda que el que ens proposem aquest 21 de desembre, que ells diuen que torna a ser impossible, estic convençuda que guanyarem i ho tornarem a fer possible. I Esquerra Republicana vol i té ganes de ser això. Esquerra Republicana té ganes i serà garantia de república. Esquerra Republicana és garantia de començar i acabar la feina. Esquerra Republicana és aquell partit, aquella conjunció de persones, aquella suma de persones que no falla mai i que no fallarà mai i que serà fidel i lleial al mandat dels ciutadans de Catalunya fins al final. Fins al final. Aquests dies ens volen una mica afeblits i atemorits. No ho deuen haver aconseguit del tot perquè finalment han decidit enviar els tancs. No? Bé. No sé, els deveu haver vist. Els heu vist? 70 tonelades de democràcia. Exacte.
Però no ens hi trobaran d'atemorits, ni ens trobaran afeblits. Ens trobaran tossudament alçats, perquè no estem fent res mal fet, perquè senzillament estem decidint el nostre futur democràticament i perquè hi tenim dret com a poble i perquè hi tenim dret com a ciutadans i perquè l'alternativa no ens fa patxoca, gens ni mica, l'alternativa ho arrasarà absolutament tot. I nosaltres anem a guanyar-ho tot. I no només anem a guanyar-ho per nosaltres mateixos. Anem a guanyar un país per a tothom, absolutament per a tothom. Per a tots els ciutadans que viuen a Catalunya. I per si fos poc, resulta que aquest país que anem a guanyar també el volem construir amb tothom, absolutament amb tothom. Pensin el que pensin i parlin el que parlin. I això és el que començarem a fer a partir del dia 22 de desembre, quan haguem guanyat aquestes eleccions. Quan tornem a tenir aquest mandat democràtic sobre la taula, obrirem un gran diàleg constituent al nostre país i posarem fil a l'agulla a aquesta república que ens han interromput. Això és el que farem el 21 de desembre. Ara bé, i acabo, per poder fer això i poder-ho fer de forma contundent i de forma indubtable, necessitem un mandat democràtic així, que es vegi d'aquí a l'últim racó de món. Necessitem que hi vagi absolutament tothom, perquè en funció de la grandesa, la magnitud d'aquest mandat democràtic, tindrem més velocitat de creuer en aquesta república que ha de venir. Per tant, aneu-hi tots, tots, mobilitzeu a tothom, que tothom vagi a votar, que ara sí que han decidit que aquest mandat democràtic serà el vàlid. I, per tant, fem-lo possible. Només depèn de nosaltres. Fem que guanyi la república. Donem-los una lliçó de democràcia, aquells que avui en tenen por, precisament, de democràcia. I fem-ho amb un somriure, que això és el que ens diu l'Oriol cada dia. Ens diu, no defalliu, gens ni mica, seguiu tossudament alçats i somrigueu, somrigueu, perquè aquest procés democràtic que nosaltres estem empenyent és un procés democràtic que va a buscar absolutament a tothom, que vol sumar a tothom, que vol que tothom hi surti guanyant. I només és possible fer-lo amb un somriure, perquè el somriure és la distància més curta entre dues persones. Només així sumarem, només així aconseguirem que aquest procés se'l senti tothom i només així sabem que nosaltres podem guanyar. Moltíssimes gràcies. Visca la República!